Benvinguts i benvingudes a la presentació de la temporada 2020-2021 de l'Embols Sant Joan d'Espí. Aquest any és una presentació diferent, en format digital, degut al Covid-19, que és el nostre gran rival. Un club amb molta història, fundat el 1958. Actualment som 30 equips, 12 femenins, 18 masculins, un total de 390 membres. Els dos equips punta de llança, el sènior masculí A jugant a Primera Nacional i el sènior femení A jugant a Divisió de Plata. I ara sí, comencem a presentar a tota la plantilla. Òptica Bogas, patrocinador principal de la categoria infantil. Engeguem aquesta presentació amb l'infantil femení B. Aitana López, Carla Inglada, Emma Solsona, Enara Lozano, Gisela Colomé, Ivette Espeja, Jana Mercader, Júlia Meca, Maria Sant Romà. Mariona Mujedas, Marta Faz, Marta Puig, Martina Saiz, Nazaret Rodríguez, Noa Farrus, Noa Sánchez, Paola Miranda, y el cuerpo técnico está formado por Ramón Faz, David Colomé, Carla Jiménez, Cristina Alcaraz. Hem parlat amb la Marta Puig per preguntar-li com entrenava durant la quarantena. Doncs al principi de la quarantena, quan encara es podia sortir, el que fèiem jo, els meus pares, la meva germana, crec que no, anàvem a córrer durant 3 mitja hora, fèiem una volta per Barcelona i tornàvem cap a casa. I quan ja ens van confinar i no ens deixaven sortir, el que fèiem era m'agafàvem un vídeo de YouTube i el fèiem durant 30 minuts i ja està. Avancem i ho fem amb l'infantil femení A. Abril Salvà, Àngela Muñoz, Carla Segura, Celia Romero, Elda Basterrechea, Gisela Alcaide, Irene Baena, Jana García, Judit Sabater, Júlia Gibert. Laia Alcolea, Laia Flores, Laia Sanz, Lucía Ruiz, Nina Bigorda, París Ríos, Alba Peix, i el cos tècnic format per Adrià Pérez i Alejandro Ruiz. Hem preguntat a la Gisela de l'infantil femení A com afronten aquesta temporada 2020-2021. Amb pinya, amb molta il·lusió i quan alguna estigui malament, doncs apoyar-la perquè surti i tornar a estar juntes. Tornarà per l'infantil masculí C. Àlex Martínez, Dylan Lucero, Eric García, Guillem Iturat, Héctor Arjona. Jaume Grau, Lluc Belvis, Mohamed Calón, Pau López, i el cos tècnic està format per Juan Carlos Arjona, Juan Carlos López i Eric Martos. Aquí teniu la fotografia oficial d'aquesta temporada de l'infantil masculí C. Ara torn per l'infantil masculí B. Albert Cobo, Eloi García,
Eric García, Guillem Fàbregas, Hugo Vallès, Ivan Martos, Marc Cortado. Miquel Vila, Pau Vives, Roger Mayoral, Víctor Sánchez i el cos tècnic Carolina Gallofré, Frank Cobo, Francesc Vives i Pablo Sánchez. Parlàvem amb l'Eric i li preguntàvem com ha sigut la tornada després d'haver estat tant de temps parat sense poder entrenar. I ens explicava això. Pues un somni, perquè hem estat tants dies sense entrenar, sense fer partits, que llavors sí que és veritat que quan hem tornat a entrenar ens ha costat agafar el físic, perquè com portàvem tant temps pues, sense entrenar, pues, però bastant contents per tornar a veure els companys i tot. Gràcies, Eric. Seguim avançant en aquesta presentació 2020-2021 en format digital amb l'infantil masculí A. Aniol Mollón, Arnau Orovich, Iván Moreno, Izan Vázquez, Jordi Closas. Víctor de la Fuente, Martí Gil, Pablo Ordaz, Pol Saurí i el cos tècnic Adrià Basela, Diego Fuente. Parlem amb el Pol de l'infantil masculí A per preguntar-li com ha sigut el confinament com a equip, com a grup. Bueno, l'entrenador ens va posar una sèrie d'exercicis que havíem de fer i anàvem comentant com anava la setmana pel grup, si ho fèiem o no, i poc més. Òptica Bogas, patrocinador principal del infantil. També agrair a tots els patrocinadors per comptar un any més amb nosaltres. I fins aquí la presentació de la categoria infantil. Ara us deixem amb les paraules del nostre president Paco Barrena i del vicepresident i tresorer José Antonio Pérez. Que tingueu una bona temporada 2020-2021. Hola a tothom. Aquesta temporada és molt especial i tenim un contrincant molt dur que no s'han trobat en altres temporades. M'estic referint al malet Covid-19. Per aquest motiu, la Junta Directiva i jo mateix volem agrair a totes les famílies, jugadors, entrenadors, delegats i el seu esforç i dedicació. Entre tots el guanyarem. Tenim com a objectiu bàsic mantenir els valors esportius i socials, així com donar la major qualitat a totes les activitats i persones que formen part de la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Visca l'handbol Sant Joan d'Espí. Volem agrair tot el suport que hem rebut de tota la gran família de l'handbol Sant Joan d'Espí. Això ens dona forces per estar molt preparats. Ara, en aquest moment, cal ser prudents. Cal cuidar-se i aviat podrem gaudir del nostre esport. Salut i molt handbol!